La natura no només és un espai agradable o un lloc bonic. És molt més que un lloc on fer una excursió o trobar-se. És molt més que un bosc on anar a buscar bolets. És molt més que un camí on fer una cursa i molt més que una paret on poder-hi escalar. La natura és fragilitat, és equilibri, és silenci, és puresa, és biodiversitat, és patrimoni, és temps lliure, esport, salut. És un recurs. És la casa de moltes persones, gent que s'hi guanya la vida. La natura és futur. Però la natura també pot ser. També la podem convertir en incendis, en massificació, en erosió, en deixalles, soroll, contaminació, en incivisme, en vandalisme, en atropellaments, en extinció d'espècies. No som aliens a la natura. En formem part i ens aporta moltes coses. Quan hi vaiguis, cuida-la, respecta-la i, sobretot, no deixis rastre.